Hola, bon dia, sóc la Yasmín. Hola, bon dia, em dic Mamassa, fas a quart d'ESO. Hola, bon dia, em dic Gisela i faig quart d'ESO. Avui farem espaguetis amb nata i formatge. Els ingredients que farem servir serà pebre negre, espaguetis, formatge curat, sal, julivert i nata. Bullim els espaguetis uns 7 minuts. Primer l'aigua. Els hi posem una mica d'oli a l'aigua i sal. Tallem un trosset del formatge i el ratllem. Com que l'aigua ja està bullint, fiquem els espaguetis dins. El que sobra de formatge, el tallem. Esperem 7 minuts a que es bullin bé. Ara que els espaguetis ja estan fets, agafem un colador i els colem. Ara agafem una paella, fiquem una mica d'oli. Quan s'escalfi, posem la nata per cuinar. Ara afegim el formatge a la salsa. Ara posem una mica de pebre negre. Li donarà més gust. Un cop estigui feta la salsa, afegim els espaguetis a dins. Quan ja estiguin acabats, els emplatem. Tallem una fulla de julivert i ho decorem. I afegim una mica de formatge. I una miqueta de pebre. I fins aquí el nostre plat d'espaguetis amb formatge. Que bonito ha quedat. Ha quedat xulo, eh?